Ara toca valencià. Si recordem la data, avui és dimarts, dia 28 d'abril del 2020. Si avui és dimarts, podeu pensar quin dia va ser ahir? Ahir va ser dilluns. I si avui és dimarts, sabeu quin dia serà demà? Demà serà dimecres. Sí? Doncs bé, anem a començar a fer valencià. En valencià tenim per a fer avui un repàs trimestral. Això ja sabeu, perquè ahir ja mos va passar en Ciències Socials, que és un poc llarguet. Per això vos vaig ajudar. Però m'heu de prometre que els enunciats i tot això aneu a llegir-los en mi. Si no, us estarem fent un poquet de trampes. Val. Posarem el llibre en la pàgina 172. Una centena, 7 desenes i 2 unitats. I després de fer eixa pàgina farem la 173. Una centena, 7 desenes i 3 unitats. Ho teniu? Doncs bé. Llegiu el primer enunciat. A veure si sabeu què hem de fer. Si l'heu llegit bé, vos haureu donat compte que en aquest enunciat ens diu que hem de fer dos coses. La primera cosa que ens diu és observa el dibuix. La segona cosa és completa cada oració amb la paraula adequada. Bé, a veure si puc fer això un poquet més gran per a veure bé el dibuix. Mireu-lo bé, tot el que està passant, així el que tenim. Ui, pastisseria Marina. Es diu Marina, igual que la nostra amiga Marina. Així tenim un xiquet tirant papers en la paperera. Una tenda que ven llibres i per això es diu llibreria. Una xica que està tirant una carta en una... Se'n recordeu com es diu això? Ara després ho veurem, si no se'n recordeu. Bé, doncs comencem. Hem de llegir esta frase i triar quina d'aquestes paraules és la que li va bé ací. Us ajudo en la primera. El carrer este, està fosc, que significa oscuro, o està il·luminat. Penseu, mireu el dibuix i decidiu si ací hem d'escriure fosc o il·luminat. La segona frase ens diu: els arbres són alts o els arbres són baixos. Fixeu-vos en el dibuix i completeu. La tercera tenim la bústia de color groc o la bústia de color groga. És nova. A que ja se n'heu recordat de com es diu esta cosa d'ací? Claro, és una bústia. I després ens diu les botigues, que vol dir les tendes. Esta botiga i esta botiga. Estan obertes o estan oberts? Penseu bé què pega millor. Molt bé. Després d'aquesta activitat tenim esta. També hem de fer dues coses en esta. Heu llegit l'enunciat? La primera cosa és escriure davant de cada paraula
el o la. I la segona cosa és classificar aquestes paraules en si són masculines o femenines. Si davant de la paraula escric el, la paraula serà masculina. La posaré així en la primera línia. Si davant de la paraula he posat la, serà femenina i l'hauré de posar així, en la segona línia. Sí? Vale. Mireu així. Jo us diré la primera i la resta la fareu vosaltres soles. Així tenim uns quadres i tenim soles posat pastisser i pastisseria i ens deixa dos huecos. Hem de pensar, pastisser. El pastisser és el xic que fa pastissos. De quina paraula ve la paraula pastisser? La paraula pastisser ve de pastís. Per això, en la primera línia d'ací hem d'escriure pastís. Ja tindríem pastís, pastisser, i en este d'ací hem d'escriure com es diu la xica que fa pastissos. Si el xic es diu pastisser, la xica es dirà, poseu-ho vosaltres. I en l'últim hem de posar com es diu la tenda on es venen pastissos. La tenda on podem comprar un pastís es diu pastisseria. Ara hem de fer el mateix amb llibre. Escriure com es diu el xic que ven llibres, la xica que ven llibres i la tenda on es venen llibres. Bé, i en el segon quadre, vos ajude també en la primera, tenim pastisset, que és un pastís xicotet, pastís, que és un pastís normal, i així haurem de posar com es diu un pastís grandot. El mateix haurem de fer amb paper, com és un paper xicotet, com es diu, i com es diu un paper grandot. I així, igual. Bé? I per últim, ens diu el 4, mireu, el 4 us el vaig a llegir jo. Observa el dibuix i respon. Hem de llegir aquestes frases, que sí que les aneu a llegir vosaltres, i mirant molt bé el dibuixet d'ací dalt, les contestem. Jo crec que no és molt difícil. Aixina és que molta sort, perquè segur que vos és superbé.